museum bíblic, com sempre, que sempre fa un goig de veure la sala plena. Però clar, a casa de públic, imagina't tu, jo dic que aquí el públic cada mística em fa per tres. Perquè si fos un tema més... No, no, aquí hem d'aplicar la càmera, triplicar la sala. Estem molt contents, estem inaugurant la Setmana Bíblica, d'aquí que estigui Esperança, que és la vicepresidenta de l'Associació Bíblica de Catalunya, i bé, la nostra jefa del Secretariat d'Animació Bíblica de l'Arquebisbat de Tarragona, juntament amb el seu equip, que també el té per aquí en aquests seients, i donar les gràcies a Fra Bernat Folcrà, la gentilesa d'haver baixat del monestir per explicar-nos tot aquest tema tan interessant. Que ho disfruteu. Esperança, si ens pots fer la presentació, Fra Bernat. És molt senzill, Fra Bernat. Fra Bernat Folcrà, com ha dit l'Andreu, ens ve del Poblet. I tenim el goig de presentar-lo aquí a Tarragona perquè és un dels joves biblistes que tenim en aquests moments a Catalunya, que tenim a Poblet. Ell ha estudiat, és llicenciat en Bíblia, sap d'escriptura per la Gregoriana de Roma, i en aquests moments, dintre del que el ritme de la vida monàstica veix, doncs està fent el doctorat en un tema sobre l'Evangeli de Joan. Això li prendrà temps, perquè és clar, ha de compaginar les dues coses. Bé, doncs com a jove biblista participa, ha començat a participar des de l'any passat a les Jornades de Biblistes de Catalunya, i llavors doncs vam coincidir a Vic, aquestes festes de Nadal, i ràpid es va engrescant com a dir, què podem fer a Tarragona, al nostre bisbat, durant la Setmana de la Bíblia, no? I doncs ràpid es va engrescant, jo estic molt entusiasmat amb l'agradar de Poblet, que no es coneix gaire, no? Clar, també entrem en aquesta Setmana de la Bíblia, doncs en aquest diàleg, no?, de judaïsme, cristianisme, jueus, cristians, també que també les arrels, no?, doncs bíbliques, de testament, doncs arrels i els lligams que hi ha, doncs entre la cultura jueva, la cultura cristiana i nosaltres, no?, sobretot, i ja ens ho explicarà, no?, aquesta presència de la comunitat jueva, doncs a Catalunya, i l'amistat dels homes del poble, els jueus que vivien per allà voltant, els musulmans que vivien per allà voltant. Bé, jo no tinc res més a dir-vos, sinó que li donem la benvinguda a Tarragona i que esperem que vingui avui i molts dies més. Moltes gràcies. Un dels primers abats fundadors de l'Orde Cistercenc
va a buscar algún rabí para consultar alguna cosa sobre la Biblia que es estaba Efem, que era la Biblia de Esteva Harding, una Biblia en latín, y para cosas de estas, entonces va a tener esta iniciativa de buscar un rabí para consultas, ¿no? Entonces había una relación. Después, al ser la noche, también había un novici al monasterio de Poblet que había clases de hebreo a un judío de la comarca. A las horas, ya una anécdota interesante, y es que, digamos, el capítulo general de la de Cistercén, que era citó en Francia, una de las primeras actas, ¿no?, que existe en aquel capítulo, uno de los primeros capítulos que va a ver, llega que aquel monjú de Poblet que había clases de hebreo a un judío que no decía de fe, es decir, tallar el show, porque no se sabe si no era bo para la formación de un monjú en aquella época. En todo caso, de fe existía un monjú que había clases de hebreo a ser de noche de un judío. Era un monjú de Poblet. Resulta que yo me he contado una relación, ¿no?, que me había, una relación. Después de eso, yo me estudié más de tipo filológico, aquel profesor que se llama José Ramón Magdalena Nombeleu de la Universidad de Barcelona, después la profesora Rosa Alcoy, más de la parte artística. Y a las horas, José Ramón Magdalena Nombeleu dijo que el propietario, el primer propietario de la galá sería Bonet de Peregada, según el estudio que él hizo. Aleshores, tenim això, no?, aquestes primeres coses. Després la galà, amb l'expulsió dels jueus, diguem que la galà, evidentment, en algun moment surt cap a l'exili, i hi ha algun indici que estaria en mans d'un italià, no?, d'un jueu italià. Després d'això no se sap res més fins que al segle XIX, hi ha un professor hebraïsta molt important que, diguem, d'aquí d'Espanya, us ho diré el nom, Josep Maria de Barberà i Cantú. Josep Maria de Barberà i Cantú. Aquest seria un professor, no?, més o menys al segle XIX, que té la galà, o sigui, té aquesta galà. Després passa a mans del pare d'un sacerdot, ara us ho diré, a veure, el pare del professor Jaume Mans, no? Hi ha un professor que es diu Jaume Mans, que és el que d'alguna manera us dona el monestir. Després la galà també la té el pare, i més abans està aquest senyor Josep Maria de Barberà i Cantú, que és hebraïsta i que, doncs, coneix bé l'hebreu. A partir d'això, el manuscrit arriba al monestir als anys, perquè jo entenc, cap als anys 80, no?, o als anys gairebé 80-90. Perquè al monestir li donen altres manuscrits que pertanyen al monestir, i amb aquests manuscrits antics venia aquest, de la galà. És això simplement, però la galà no pertanyia al monestir de Poblet, és una cosa que la persona que ho dona no sap, vull dir, no sap que això és una galà i ho dona simplement com un regal pels altres, pel monestir. Aleshores el pare Agustí Altissent, quan ho veu, sap que és una galà i després ja diguem cridar les persones especialistes perquè ho puguin estudiar. I aleshores les persones especialistes diuen que és del segle XIV. És del segle XIV, és una galà catalana. Doncs què tenim aquí? Jo us volia mostrar, així com a nivell introductori, després d'haver dit això, us volia mostrar una primera cosa. La galà de Poblet
és molt abstera en quant a imatges i en quant a miniatures, en quant a aquests recursos, diguem, artístics. És més que tot el text, no? I la paraula com a tal. Mireu, aquest és el manuscrit de l'Àgueda. Com podeu veure, no hi ha imatges, és tot el text, no? Tenim solament 5 imatges. Tenim 5 imatges que al començament hi ha l'Àgueda. Si jo us mostro... Aquesta és una altra àgueda, que és l'àgueda de Sarajevo. Aleshores, en aquí tenim moltes imatges. Totes aquestes són històries de la Bíblia, relats de la creació de Josep, de la travessada del Mar Roig, però està plena d'imatges al començament del text. Fins que arriba, no?, l'àgueda com a tal. És simplement per veure el contrast. L'àgueda de Poblet és una àgueda catalana que és l'única que roman a casa nostra i és aquest el seu major, diguem, valor, no? N'hi ha el valor de la seva antiguitat, però també el valor del testimoni, testimoni que era del món, de la cultura jueva, però a més és el valor del fet que roman a casa nostra, perquè les altres àgueades catalanes estan fora. Estan al British Museum, a Sarajevo, a Budapest, com en aquest cas. Ara us estic mostrant l'àgueda de Sarajevo. Veieu? Aquesta àgueda, que és molt rica en imatges, doncs ja ens mostra aquest contrast. L'àgueda de Poblet roman, és una àgueda catalana i roman a casa nostra, està aquí, no?, a Catalunya. Per tant, té aquesta particularitat i aquesta gran, diguem, riquesa. Ara us mostraré, doncs, començarem a parlar de què és una àgueda com a tal. Àgueda ve de la paraula del verb hebreu, lehagid, que significa dir, significa racontar, significa... Aleshores, àgueda, que és el substantiu d'aquest verb, el verb substantivat, significa una dita, una narració, un relat. Aleshores, l'àgueda és el relat del sopar pasqual jueu, no? És aquest relat, que té com a finalitat, com a objecte, relatar tot l'alliberament del poble, la travessada del Mar Roig, tot l'alliberament d'Egipte, no?, d'aquest poble. És això, és el fer memòria d'aquest acte alliberador de Déu. Però l'àgueda com a tal, com a relat, s'inscriu en tot un, diguem, en tot el sopar pasqual, que és el seder, el que es diu seder com a tal, i que veiem aquí una mica el contingut que té en quant als aliments. Aquest és un plat de sopar pasqual amb els aliments simbòlics. Tenim un os, diguem, que representa l'anyell pasqual, que se sacrificava en el temple. Aquest os, al mateix temps, és un os, pot ser un os d'ala de pollastre, per exemple, perquè l'ala de pollastre representa la mà estirada amb la qual, el braç estirat amb el qual Déu rescata el poble. Perquè l'àgueda diu que Déu va rescatar el poble amb mà forta i amb braç estirat. Aleshores, una ala
de Pollastre, per exemple, representa això, el braç estirat de Déu amb el qual va a rescatar el poble. Després tenim el maror o les herbes amargues, que pot ser un ancian, en aquest cas. Després tenim un ou que representa la vida, perquè la Pasqua jueva se celebra en primavera, no? Quan la vida neix, al mateix temps que la Pasqua cristiana. El maror o l'ancian, que és l'herba amarga, representa l'amargura que van sofrir els jueus a l'Egipte, van estar esclavitzats. Aleshores, és el record d'aquesta amarguesa. Després tenim el carpàs o les verdures que es mullen amb aigua i sal, perquè la sal representa les llàgrimes que el poble va vessar en Egipte. I després tenim un dolç, que és com un pastís fet de pomes, fet d'ametlles, de miel, i és dolç, perquè la forma que té de pastís i el color, diguem, una mica roig que té, representa els maons que el poble jueu va fer a l'Egipte. Aquests maons, no? I aquest pastís té una mica aquesta forma, no?, de maó, i bueno, és per a representar això també. Aleshores, aquests són els elements simbòlics, i aquí tenim les 15 etapes d'un sopar pasqual jueu. Són 15 etapes que recorden també els 15 esglaons o escaleres que tenia el Temple de Jerusalem, perquè el Temple de Jerusalem tenia 15 esglaons. Així com també n'hi ha 15 salms de les pujades, hi ha 15 salms que són els que els levites, sacerdots levites, cantaven quan anaven pujant aquests esglaons del temple. Són 15 etapes. Doncs, la primera és una santificació, que es diu Kiddush. La segona és el rentat de les mans, Purhats. Tercera, Karpas, doncs es mulla aquesta aventura amb l'aigua salada, no? Quart, Yahad significa dividir o partir. Eta, o sigui, a banda d'això, d'aquest plat de seder, hi ha també els tres pans àcils. O sigui, hi ha tres pans àcils que el del mig es parteix. I és això el que vol dir Yahas, que vol dir partir, aquest punt 4, no? La quarta etapa. Hi ha un pa, diguem, dels pans àcils que es parteix, la meitat més grossa es guarda per la fi del sopar, perquè aquesta part grossa representa l'anyell pasqual que es menjava en l'època que existia el temple. Des del moment en el qual, després dels anys 70, el temple de Jerusalem no existeix, no poden haver sacrificis d'anyells ni d'animals. Per tant, el pèsam jueu, la seva sopar pasqual, es fa sempre d'aquesta manera. Es fa amb aliments simbòlics i amb el pa àcil, aquest, que es parteix, la meitat grossa es guarda representant aquest anyell pasqual que es menjava en aquella època. I després d'això ve el Magrid, que és l'Agadà com a tal. Per tant, allí ja es comença el relat. I després es reprenen tots aquests passos. Torna a haver un rentat de mans per segona vegada, n'hi ha una benedicció sobre el pa, i això continua fins que es conclou. Això és simplement una mica per tindre una idea general, veure el que és un seder de Pasqua. Ara entrem, doncs, amb l'Agadà com a tal. Doncs tornem una altra vegada a l'Agadà de Poblet. Nosaltres ens trobem aquesta primera plana, que és un dels dibuixos que té, però, com us dic, només n'hi ha 5, perquè és molt austera en imatges, i aquest és un d'ells que hi ha un lleó de Judà. En aquest escut n'hi ha dues estrelles, hi ha dues estrelles de les quals no es veu gaire bé, però aquí semblaria que n'hi ha un color. És simplement això
Aquí tenim la primera plana de text. I aquest text està en arameu. Per què? Perquè és important el que diu aquí. O sigui, tota la Gadà està escrita en hebreu, però aquesta part en arameu, la gent, vosaltres sabeu, a l'època de Jesús, etc., no entendia molt l'hebreu, per tant, parlava en arameu, perquè tota la gent pogués entendre. I aquí el que diu és que aquest és el pa de l'aflicció, el pa de la pobresa. Bé, simplement, és una frase bonica, també simbòlica, en el sentit que el pa àcid, que és un pa que no té llevat, que és, diguem, vosaltres sabeu, és un pa pobre, un pa de pobresa, doncs recorda, no? Aquest fet d'haver sigut esclaus, d'haver sigut pobres, d'haver tingut un origen humil, en Egipte. I això ho diuen el pa de la pobresa. Això és la manera d'entrar, no? Es presenta, es pren la matxà, el pa sense llevat, i s'aixeca i es diu aquest és el pa de la pobresa. I aquí tenim la pregunta que fa el nen petit al pare, no? Que és amb el que comença la gala, no? Manistena laila ase, que per què aquesta nit és diferent de totes les altres nits? Aleshores el nen, que és el més petit, ha de fer quatre preguntes al pare. Per què aquesta nit és la més important de totes les nits? O per què és diferent? I després fa altres tres preguntes. Diu, per què aquesta nit mengem pa sense llevat, mentre les altres nits mengem pa amb llevat i sense llevat? Però solament aquesta nit mengem pa sense llevat. Per què aquesta nit mullem les verdures en aigua salada, mentre les altres nits les mengem sense mullar-les en aigua salada? I per què aquesta nit ens inclinem quan bevem el vi, en canvi les altres nits generalment no ens inclinem, ma aquesta nit ens recostem cap a l'esquerra quan bevem el vi. Per tant, quatre preguntes. La interpretació d'això és que el nen que comença a preguntar és el nen que esdevé adult, és el nen que comença a madurar en la vida, perquè el fer-se preguntes en la vida és el indici de que la persona pensa, no? Que la persona creix. La persona que no es fa preguntes no pot assumir una maduresa, perquè la maduresa en la vida ve a causa del preguntar-se, no? De fer-se preguntes. Aleshores, aquí hi ha aquesta màgia del preguntar. I gràcies a la pregunta del nen, això no va per a la resposta, no? I al començament del relat. Nosaltres vam ser esclaus a Egipte, i d'aquesta manera comença tot el relat, diguem, d'aquesta circumstància de l'èxode. Una cosa curiosa de la Gadà de Poblet està en que mireu en la part superior i en la part inferior n'hi ha també una inscripció. Això són fragments del Gènesi, són bíblics, són textos bíblics de Gènesi, de l'Èxode, del Deuteronomi. Per què això és important? Perquè no és comú. Sembla ser que les sagrades no és una cosa molt poc comú que tinguin que el text de la Gadà vagi acompanyat per un text bíblic d'aquesta manera. No és comú, per tant, és un altre detall, diguem, que fa especial la Gadà de Poblet. Aquí ens trobarem text bíblic. En la part superior i en la part inferior. En aquesta part d'aquí. Bé, la Gadà continua així, no? Tot el relat. I després, la Gadà relata, no? Que hi ha quatre menes de nens. Hi ha un nen savi, un nen, diguem, que és una mica malèvol,
un nen simple i un nen que encara no sap preguntar. I amb això se simbolitza una mica el nivell de receptivitat que cada nen o que cada persona té amb la paraula de Déu. Per una paraula, per una persona pot ser molt intel·ligent amb un nivell molt alt de receptivitat de les lleis de Déu, de la voluntat de Déu. Una altra pot ser indiferent, com el nen una mica dolent, doncs pot dir, no, això no m'interessa gaire, i aleshores la seva receptivitat és poca. En aquest cas, o hi ha un nen que és una mica simple o tonto, i aquest nen se l'ha d'ajudar, eh? I hi ha un últim nen que és el nen que no sap preguntar. Aleshores, aquest nen seria el més important de tots, perquè el nen que no sap, com preguntar, és el nen, diguem, és la persona, o simbolitza la persona, que està com en un coneixement místic, o sigui, que necessita el silenci per poder estar en relació amb Déu. És la persona que no busca les paraules, sinó que busca el silenci, no? El nen que no sap com preguntar és el nen, diguem, que d'alguna manera estaria en l'estadi superior. És viu en intimitat amb Déu, en el silenci. Aleshores, doncs, la Gada continua dient com a l'inici els pares. En aquí hi ha també una cosa interessant, no? Nosaltres veiem un poble, doncs, que està esclavitzat a Egipte, però aquí el record o el fet, no, de ser conscients d'aquest esclavatge és encara més profund, perquè l'esclavitud de l'Egipte era física, no? Era el faraó que esclavitzava els hebreus d'una manera física, els feia treballar amb treballs forçats, no els donava una llibertat, diguem, física. Però a partir d'aquí es va cap a un nivell més, diguem, profund d'esclavatge, que és aquell d'abans. Els nostres pares adoraven ídols en l'inici, és a dir, Abraham, el pare d'Abraham, Tera, era un fabricant d'ídols, no? I aleshores Déu a Abraham d'aquesta circumstància d'adoració, d'idolatria, per portar-lo cap a l'adoració de l'únic Déu. Aleshores, aquí també hi ha aquest detall bonic, no? No es fa solament record de l'esclavatge d'Egipte, es fa fins i tot record de l'esclavatge previ, que era el que sofrien els primers pares abans d'Abraham, quan havia la situació d'idolatria. Per tant, hi ha tot això. Més endavant, hi ha també, jugant, no?, amb l'idea d'un primer esclavatge, diguem, físic, exterior, que era el que feia el faraó, també diu, Laban, no?, Laban era encara pitjor que el faraó, perquè el faraó esclavitzava el poble hebreu d'una manera física, en canvi Laban esclavitzava a Jacob d'una manera interior, no?, d'una manera encara un esclavatge encara més terrible, que és aquell del cor, interior. Laban va enganyar a Jacob, va enganyar diverses vegades amb les seves filles, li va donar a Lea en lloc de Raquel, després, una mica l'explotava perquè no li donava el sou que li pertocava, després li deia, doncs, treballa per mi 7 anys més i aleshores tindràs dret a això que vols. Doncs Laban, aquest home, és una mica el símbol d'un esclavatge encara més terrible, que és aquell de l'enemic interior. O sigui, la persona, també pot ser la persona que està prop nostra, però que ens esclavitza d'una manera tòxica, no? Tot i que és a prop nostre, perquè Laban era familiar de Jacob. Per tant, també hi ha aquest record, no? Hi ha aquesta... doncs, aquest tipus de record. No solament
un esclavatge físic, sinó arribar fins a aquell que és espiritual, que és encara més terrible. Quan el faraó esclavitza el poble d'Egipte, quan el faraó esclavitza el poble jueu, evidentment, aquí també passa una altra cosa. Passa algo i és que a nivell, diguem, sociològic, a nivell de tot el poble egipci, existia una situació d'agraïment envers el poble jueu, perquè Josep, no?, havia salvat l'Egipte abans de que arribés aquest faraó. Josep havia no solament salvat el poble d'Egipte, sinó que havia conquistat el favor i l'amor de tot el poble i del faraó que havia en aquella època de Josep, no? Perquè Josep va administrar el gra, ho va fer multiplicar, va salvar de la fam no solament a la seva família, sinó també tot el país d'Egipte. Per tant, el poble jueu era estimat per tot el poble d'Egipte, fins que arriba aquest faraó. Per tant, el procés comença a ser una mica ideològic. N'hi ha un faraó que fa una propaganda, no?, de veure a l'altre com un enemic, com un rival que cal eliminar. Una altra cosa està en que al faraó no li calia simplement esclavitzar el poble, buscava realment eliminar-lo. Per què? Perquè matava els nens. No era solament, el seu objectiu no era esclavitzar, era eliminar, eliminar, perquè matava els nens. Un punt, diguem, d'inflexió d'això lo donen les dones, perquè precisament el fet de que n'hi hagin unes dones com les parteres, com la filla del faraó, com la mateixa germana de Moisès, totes dones, a oferir resistència contra el faraó, a no obeir aquestes ordres d'aniquilació dels infants que deixien, això ja dona peu a contemplar com el procés d'alliberament comença des de les dones. Això també és un punt interessant, no? Un altre punt interessant, el paper molt positiu, no?, de les dones com a resistència al faraó, no? Vale, aquí allò que us dic una miqueta de l'aval, no? De l'aval. Aquí a l'Àgada apareix un joc de paraules que és el que dona aquesta interpretació. Perquè aquesta, aquí, no? Aquesta paraula en hebreu que es diu obed, obed, i que significa, que significa errar, errar, aquí està dient que el meu pare era un arameu errant, no? El meu pare era un arameu errant, s'està referint, doncs, o això, no? El fet de que Jacob era aquest arameu errant, o també es pot referir al fet de que Laban volia exterminar el meu pare. O sigui, es juga amb les dues possibilitats, perquè la paraula aquesta, o bé, significa també Ibed, que significa exterminar. O sigui, el meu pare era un arameu errant, però també es pot llegir el meu pare, l'arameu volia exterminar el meu pare. O sigui, Laban volia exterminar el meu pare, que era, se sobretén que era Jacob. Aleshores, aquí, doncs, hi ha aquest altre detall amb el que hi ha el relat. Aleshores, tot això que s'està fent fins aleshores és el record, no?, el relat d'aquesta circumstància d'esclavatge, no?, d'esclavatge del poble. Aleshores, arribem
fins que arribem al punt en el qual a la Gada es relaten les 10 plagues d'Egipte, i aquest també és un punt molt, molt interessant. Fins a aquest punt s'ha servit una copa, després d'haver fet, diguem, tot això, d'haver partit el pa fàcil, d'haver-se rentat les mans, tot, una mica tot això, s'ha begut una primera copa. A la Gada, al sopar pasqual, es beuen 4 copes. Està estructurat per 4 copes. S'ha begut una primera copa, i quan arribem a la intervenció de Déu, no? De manera com Déu treu fora el poble, com Déu ho salva, arribem a la descripció de les 10 plagues d'Egipte, 10 plagues. Què n'hi ha d'interessant aquí? N'hi ha que en aquell moment s'omple la segona copa, i aleshores en la mesura en què es van enumerant cadascuna de les 10 plagues, es vessa amb una cullereta o amb la mà, o d'alguna manera es vessa el vi de la copa. La meitat de la copa, la meitat del vi, es buida. I això per què? Això perquè aquesta copa s'anomena la copa de l'alegria, i l'alegria no pot ser plena fins al capdamunt perquè van morir egipcis. Per tant, d'alguna manera es mostra la compassió de Déu per els egipcis mateixos, que van morir al Mar Roig. Per això la copa de l'alegria no pot estar plena del tot, perquè també, diguem, nosaltres sentim compassió d'aquests egipcis que van morir, perquè van morir, no?, al Mar Roig. El fet de l'amor als enemics es pot una mica contemplar aquí, en aquest gest del vessar el vi, quan es narren les 10 plagues d'Egipte. Hi ha també un altre relat, com un Talmud, que diu que quan els egipcis són sepultats per les onades del Mar Roig, els àngels del cel comencen a cantar Aleluia, perquè clar, això suposa la victòria del poble. Aleshores Déu els rei i els diu: però no veieu que estan morint els meus fills? És gent que està morint, deixeu de cantar Aleluia. Vull dir que no accepta això, no accepta festejar la mort de ningú, tot i que siguin enemics també ells. Per tant, és també una cosa bonica, no?, que n'hi ha aquí. Després d'això ve un cant que és molt bonic, que és un cant d'acció de gràcies, el qual doncs consisteix a dir, doncs bé, Déu ens va alliberar de l'Egipte, va manar les 10 plagues, ens va fer passar per la terra seca del mar, després ens va portar pel desert, ens va donar el manà, ens va portar fins al Sinaí, ens va donar la Torà, després ens va donar fins i tot el temple, ens va portar cap a la terra promesa. Tot això són favors, són com els regals que ha fet Déu per aquest poble. Tot això, i són 15, igual com les 15 etapes del sopar pasqual, com els 15 esglaons del temple de Jerusalem, aquí també hi ha 15 accions de gràcies, on es diu, doncs, gràcies per tot això. Però ho fa una mica amb un joc literari, quan es diu, si Déu no ens hauria tret d'Egipte, però ens hagués fet creuar per Mar Roig, ens hagués bastat. O sigui, hauria estat prou per nosaltres, això. És una manera de dir que, tot i que Déu no hagi fet tot això per nosaltres, tot i que Déu potser no ens hagi donat tota aquesta salvació, de totes maneres, amb el poquet que ens ha donat ja ens basta, no? Perquè ha sigut una mostra de l'amor de Déu. Doncs és també un cant, diguem, doncs, bonic en aquest sentit. I aquí tenim, hem vist,
tenía un dibuix a la primera parte, a la primera plana de la Gada de Poblet, el llevó de Judá, después he visto la lletra capital aquesta del padre de la ficció, que també hi ha allí una il·luminació molt bonica, i aquí tenim els altres dibuixos que té, que és molt pobre, no?, de dibuixos. I aquí hi ha un menor, una herba amarga, i hi ha també una matxà o un pa sense llevat, que és això d'aquí, que està en forma d'estrella de David, però un pa així, sense llevat, doncs té aquesta forma, no?, d'estrella de David. Hi ha l'herba amarga, maror, i matxà, el pa així, doncs que és això. De manera que només hi ha 5 dibuixos. Hi ha un dibuix final, que és un altre lleó de Judà. Un altre lleó de Judà. El pa, què representa? Què representa el pa sense llevat? O sigui, la matxà. Doncs la matxà, al principi, doncs, veiem que representa la pobresa, l'esclavatge, tota aquesta situació d'humilitat del poble, però també el fet del llevat simbolitza l'inflor, no? Tot el que pot donar inflor a les passions humanes. Filó d'Alexandria feia una lectura de tot l'èxode d'Egipte espiritualitzada. Per exemple, ell veia que els egipcis que morien al mar eren les passions humanes, no?, que eren sepultades una mica. O sigui, egipcis, passions, tot ho feia d'una manera molt espiritual. Aleshores, també ell deia que el llevat, això que fa pujar la massa, és també les nostres passions dolentes, per exemple, l'orgull, la sobreestimació d'un mateix, el creure's més que els altres, la voluntat de domini que tenim, tot això és com un llevat que fa sobredimensionar el que nosaltres realment som. Per tant, el pas sense llevat és també un símbol que se suposa això, que és contrari això, i al mateix temps es mostra que la persona humana ha de considerar-se humil, o sigui, en la realitat que és, sense inflar-se, sense intentar ser més del que en realitat és. Aleshores, això també és un simbolisme espiritual del que és el pas sense llevat. Abans de fer el sopar pasqual, les famílies jueves fan una cosa que és la búsqueda del llevat. Per què? Perquè el llevat ha de ser eliminat per poder celebrar el sopar pasqual. Per exemple, el pare de família pot sortir amb una candela durant la nit i buscar pels racons de la casa, per exemple, un bocinet de pa que s'ha amagat, perquè els nens, doncs, també disfrutin molt amb això. Anem a buscar el bocinet de pa, a veure qui troba primer per agafar-lo i, doncs, eliminar-lo. Perquè s'ha de cuidar de llevat tota la casa per poder celebrar el sopar pasqual. I això té a veure amb això, que celebrem una festa on anem a buscar l'humilitat, anem a retrobar-nos com a éssers humils, a retrobar la veritat del nostre, del que som, sense intentar redimensionar-nos més del que puguem ser. Aleshores, doncs aquesta és una part, diguem, també bonica, del que és. Quan... ara bé, la Gada és tot un relat, no?, de la Pasqua jueva, dels esdeveniments, de la travessada del Mar Roig, i bé, i és això una mica el que celebra la Pasqua jueva, és això. Però aquí no acaba tot, perquè l'endemà d'aquesta nit del sopar pasqual, justament l'endemà comença el que diuen el contar o el recompte de l'home, que és la gavilla, o l'ofrena, la primera ofrena de gerba, de gavilla, que es feia. Això té a veure amb que es
contan 50 días desde la subida de Egipto y de la travesada del Mar Rojo fins la arribada al Sinaí, on es rep el don de la Torá de la llei, on Moisés rep la Torá de mans de Déu. Allí pasan 50 días, litúrgicamente hablando, pasan 49 días, más un día, que es el día, digamos, de la solemnidad, son 50. Y aquel periodo de temps, desde la nit del Super Pascual fins a Pentecosta, que se celebra el do de la Torá, el do de la llei, pasan 50 días. Y eso le digo una mica así, le digo el recorrido. Simbologia molt bonica perquè és el que ens passa a tots nosaltres quan esperem un moment important en la nostra vida, que fem una preparació, que esperem per exemple el dia del nostre matrimoni, el dia de la nostra professió solemne, el dia de la nostra, del nostre cumpleaños, de trobar-nos amb un amic, amb il·lusió. Per tant, comptem els dies. Bueno, ara falten 10 dies, ara falten 15 dies. Pues és una mica el mateix, perquè Pascua, litúrgicament parlant, significa l'enamorament o el noviazgo entre el poble i Déu. Hay una situació de noviazgo, ¿no?, en Pascua. En canvi, el casament, o sigui, les noces, seran amb el poble de la llei, a la Torà. Per tant, això condueix a la Torà. Això, el noviazgo, condueix al casament, que és el Sinaí, quan arriben al Sinaí i Déu dona la Torà al poble. Per tant, és com una festa que està lligada amb l'altra, és una única cosa, vivir-la d'aquesta manera, no vivir solament Pasqua, sinó vivir-la amb Pentecosta juntes. I és el mateix que succeeix amb nosaltres cristians, perquè nosaltres, després de la Pasqua de Jesús, comptem 50 dies fins al do de l'Esperit Sant, que és la llei inscrita en els nostres cors, són 50 dies també, sense els quals la Pasqua de Jesús no té sentit, perquè de res hagués, o sigui, Jesús ressuscita, mor, és la seva Pasqua, però què sentit té això sense la conclusió de tot això amb el do de l'Esperit Sant en Pentecosta? Veritat, és arribar al terme, és el que conclou una de les concepcions també de la Pentecosta en el judaïsme, és la conclusió, crec que no, conclusió, perquè representa la veritable conclusió de la Pasqua. I per nosaltres també la Pentecosta cristiana és la conclusió que es fa amb el do de l'Esperit Sant de tot l'any litúrgic, d'alguna manera ratllit ja per nosaltres tot ha arribat a una plenitud. Sense això no tindria efecte la Pasqua de Jesús. Ha d'arribar a aquesta plenitud. Això és així, té aquest sentit. I un altre sentit profund és, nosaltres sabem, doncs, les arrels importants que té l'Eucaristia cristiana, la litúrgia eucarística amb el Super Pasqual jueu. Si, doncs, Jesús segurament va realitzar molts sopars pasquals, molts cèdres en la seva vida, sent jueu i sent en una família jueva, veritat. Segurament en tota, molts. Per tant, com seria el darrer sopar de Jesús a l'aula, a la sala alta del cenacle, per exemple? Com seria? Segurament que hi havia molts d'aquests elements, de ambas amagas, havia el pas, sempre que el moment ho sabem, això també ens ha quedat en la nostra Eucaristia, que ens en parlàssim. Havia vi, evidentment, i bé, les benediccions que es fan sobre el pa i el vi de la missa, que el sacerdot fa a la missa sobre el pa i el vi, són exactament les mateixes que es fan a la Magadà, sobre el vi i sobre el pa, sobre aquesta matxà, sobre aquest pa sense llevar. Són pràcticament la mateixa fórmula. De manera que allí entenem que això ve, o sigui, que hem rebut aquesta tradició, d'alguna manera. Jesús, evidentment, fa una cosa nova, i és que això, que és un record, ho transforma en el do de si mateix.
Aquest pa no és solament el pa de la pobresa, no és solament el pa el pa àcid que ens recorda tota aquesta situació de l'esclavatge d'Egipte, sinó que, a més, és el mateix, no? És el pa donat per la nostra salvació, que és el seu cos i la seva sang, el vi. Aleshores, Jesús, que està al cenacle, amb els discípuls, fa gestos que són pràcticament els mateixos. Rentar-se les mans, però rentar els peus als discípuls, afegint això. Després, Jesús beu del vi. Però els evangelis ens diuen que Jesús surt cantant el Hallel a la fi, no? del sopar pasqual amb els seus deixebles. Surten cantant els salms i van al món de les oliveres. No? Aleshores, a la part final, quan s'ha fet tot això, allà també es canta el Hallel. O sigui, Jesús està seguint això. Jesús canta el Hallel també com aquí. Però Jesús, clar, si l'Evangeli ens diu que Jesús ha sortit amb els seus deixebles cantant els salms, cantant el Hallel, que són els salms 118 fins al 120 i algo, i després el 136 és el que es considera el gran Hallel. Jesús ho fa això de camí cap a la muntanya de les Oliveres. Això què significa? Que Jesús no ha acabat encara el cerdo pasqual, no ha acabat encara la seva, el ritus, no? Jueu de la Pasqua, és inconclòs, ho deixa inconclòs. Perquè després del Hallel, segons la Agadà, es beu dos copes de vi més. Per tant, Jesús ha begut només dos amb els seus deixebles. I li manquen, per acabar tot el ritus, li mancarien dues copes més. Aleshores Jesús es va cap a la muntanya de les Oliveres i Jesús el dia que diu, es posa a pregar i els deixebles es posen a dormir perquè han menjat, estan saciats, han menjat molt. I Jesús diu, pare, aparta de mi aquesta copa, però que no es faci la meva voluntat, sinó la teva voluntat. Per tant, era una de les copes que mancaven per concloure el ritus. És aquesta, una en la muntanya de les Oliveres. Aparta de mi aquesta copa, aquest càlcer, però no es faci com jo vull, sinó com tu vols. Després, a l'endemà del sopar pasqual, està Jesús a la creu. I què diu Jesús? Tinc set. Resulta un soldat i li porta una copa amb vinagre. I Jesús ha de veure aquesta copa. I quan la veu, ja diu, tot està conclòs. Aleshores, dona el seu esperit i mor. I diu, tot està complet. Jesús a la creu acaba aquest sopar pasqual que havia quedat inconclòs, perquè havia sortit cap a la muntanya de les Oliveres i l'última copa que preveu el ritual la veu a la creu, en el moment en el que mor. Aleshores, en Jesús acompleix tot el cerdo de Pasqua amb la seva donació, de la seva vida, de la seva persona, de tot, no? Dient, tot està complet, complint totes les escritures. És una mica una mica que ens presenta Jesús. Un altre detall, no sé, jo crec que ja està bé, no? Perquè sé que ja no passa. Doncs res, això, dir-vos simplement que, doncs, que és una cosa interessant, o que és una vegada que la trobé, que a mi m'ha semblat realment una cosa, doncs, meravellosa, i que és una cosa, doncs, sí, vull dir que per una mica aprofundir, no? La nostra mateixa fe és com una gran catequesis. Jo diria així perquè, a més, té un sentit molt profund i pot ajudar a, diguem, entrar en la Bíblia o, en aquest cas, en l'Antic Testament d'una manera més pedagògica, d'una manera més, diguem, lúdica, si es vol,
que es liturgia, ¿no? Es la Biblia y la liturgia juntas, y de una manera, digamos, festiva, ¿no? Que nosotros sabemos que las fiestas donan alegrías, es también la vida, ¿no? La encarnación atesa, es vivir la palabra de Dios, la vivir también cuando la festejamos. El Sol de la Lágrima, yo creo que es una, eso, ¿no? Una apertura a la Biblia de una manera, pues, por ser más profunda en qué sentido. Por ser una cosa, ¿no? Es una experiencia muy bonita. Muchas gracias por haberme dejado hacer esta conversación, que la quiero compartir. Yo tenía que esta ilusión y muchas gracias. Històrica se transforma també en vivència immaterial i en vivència espiritual. No sé si algú de vosaltres té alguna pregunta a fer, encara estaríem a temps si la voleu fer. Aquí tenim. Doncs, potser m'agradaria l'exposició que ens ha donat, però jo sorprès la qualitat d'estudi que el poble d'Israel, que veu, té. Crec que nosaltres, actualment, hem perdut una mica aquesta capacitat de coneixement del que creiem. M'impressiona que el pastor ens fa aquesta lectura per vuit temps de la gana en tants de detalls. No sé, em sembla que partia muntant una mica, potser per facilitar-ho, però crec que hem muntat molt, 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 molt. Sí, la gala també està plena de conversacions de rabins. Per exemple, hi ha un moment en el qual diu que hi havia 4 o 3 rabins reunits tota la nit meditant sobre l'Èxode. I, bueno, simplement parlant sobre l'Èxode. Aleshores arriben a la fi els seus estudiants i els diuen que ja ha acabat l'oració del matí. Han passat sense adonar-se tota la nit parlant de l'Èxode. Per què? Perquè hi ha aquesta passió de que l'estudi de la paraula de Déu és també una forma de culte a Déu. No és simplement l'estudi d'aquest de cap, és també un culte, una adoració a Déu. Per tant, si hi ha aquesta passió, doncs surten meravelles, no? De les quals nosaltres podem aprendre sempre. De la mateixa manera com aprenem dels pares de l'Església, que també tenen aquesta saviesa, perquè tenien aquesta passió per la paraula de Déu. Aquest llibre és el facsímil del manuscrit de la Gala que tenim a la biblioteca. I això, a la tenda del nostre monestir, segurament que tenim més llibres d'aquests. Però, perdona, ho teniu bilingüe? La introducció és bilingüe. La introducció, que és molt interessant, és bilingüe, anglès i espanyol. I després està tot el text hebreu, perquè és la fotocòpia del manuscrit hebreu. Però es pot apreciar la bellesa de les paraules, la caligrafia, tot. I després, si vostè vol la traducció espanyola de l'Àgada, per internet troba moltíssimes. Simplement posa Àgada en internet i trobarà Bruno, que són el mateix text. I això l'interessant és que puguis putejar el text d'hebreu a la traducció. M'explico? Sí, sí, sí. Això és molt interessant. Això és molt interessant perquè es troben detalls molt interessants. Per exemple, a la Gada del Poblet manquen pregàries que les agades normals tenen. Això pot ser que el ritual que feien els sefardites espanyols o catalans tenia diferències. Una altra cosa que és molt interessant és, per exemple, les abreviacions. Hi ha moltes paraules que estan abreviades
i és perquè, clar, el pergamí és car i aleshores potser se necessitava escanviar no? en paraules. Però això també és un indici no? de l'importància oral, que tenia l'oralitat per a aquestes persones, que ho sabrien de memòria, no? perquè no tenien necessitat de posar totes les paraules. Per això hi ha moltes... Ja era una pràctica i ja la donaven per feta. Clar, exacte. Sí, perquè havia també aquesta tradició oral, veritat? I això està ben de veritat, sí. Però, evidentment, és interessant, no? Sí, és això que estic dir. Bueno, hi ha també, pot haver també un altre detall interessant, no? Com això que us deia, no? que hi ha un marge superior que és text bíblic de Gènesi, la creació del món, eh? I això, per exemple, no està en les sagrades normalment. Aleshores, la pregunta és per què fiquen aquest text a la Sagrada de Poblet? Per què la Sagrada de Poblet ho té? Aleshores, podria ser perquè feia part d'un llibre ritual per tot l'any, on estaven totes les festes, podria ser, perquè aquests textos són referits a una altra festa jueva, que és la de Sukkot, amb la qual cosa, doncs, podria ser això, que és una part, era una part de tot un sidur, o sigui, un llibre litúrgic de les pregàries de tot l'any. Aleshores, era la part d'això, per explicar per què hi ha textos bíblics que es llegeixen a Sukkot, que és una altra festa. Bueno, clar, hi ha aquests detalls que són així. Molt bé, només recordar-vos que demà, si avui hem fet un recorregut per l'antic Egipte, no? a través del poble de Déu en aquesta dimensió més litúrgica, si voleu, més exegètica, veritat, demà tindrem una conferència que ens ubicarà en les relacions entre l'antic Egipte i el món de la Bíblia des d'una dimensió històrica i arqueològica. Pot ser també realment molt interessant a les 7 de la tarda. Aquesta setmana que quasi que hem llançat tot per la finestra, perquè no parem, eh? També us recordo que dimecres ja en un altre ordre de coses s'inaugura també a la catedral l'itinerari arqueològic, és a dir, aquells espais que quasi queden de privilegiats, doncs ja se'n podran obrir a tot visitant de forma museïtzada. Per tant, com que alguns m'ho heu preguntat, a les 12 del dimecres l'acte d'inauguració és obert a tothom. No cal cap tipus d'invitació ni res, i és en el Santíssim de la Catedral, s'explicarà tot l'itinerari, se'n podrà entrar. Aquests són els tres actes seguits que ara tenim, però ara demà tenim el de la conferència sobre l'antic Egipte. Moltes gràcies a tots.